no li donaven tanta importància i no tenia tant pes a les rúbriques, doncs dic, va, anem a llegir-lo. Diu, has de muntar un conjunt format per la peça de la figura, que és aquesta d'aquí. Aquesta peça d'aquí és una peça una mica rara, és com una mena de pedal. Té una forma semblant, no? Com si fos una mena de pedal, lo qual i té cares inclinades, lo qual ja ens fa veure que aquí haurem de treballar vistes particulars, o locals, o com creguis que han de ser. En tot cas, ho discutirem i valorarem aquesta situació. Vale? Llavors, aquesta peça d'aquí resulta que, diu l'enunciat també, fes una estimació de les mides. És a dir, lo fàcil és precisament, mira, jo et dic, no et passis de 150 i enmig fes-hi proporcionalment lo que vegis. Fes una estimació de les mides. Que tu dius que això és 150 d'aquí a aquí, de punta a punta, doncs llavors vol dir 150 entre aquí, a l'extrem de l'esquerra i l'extrem de la dreta, aproximadament, que si és 149 o 152 tampoc passa res, doncs vol dir que, mira, doncs això probablement sigui 100, això probablement sigui 50, jo què sé, decisions de tipus proporcional, que siguin coherents. Sobretot, ara, l'important és la coherència. Que després, a la cota, en comptes de posar un 49, poses un 53, no passa res. Sempre i quan sigui coherent. Coherent. Que si això que és 53 té una mida determinada, així, doncs, després no facis una peça que té 45, que és més petit, i sigui més gran que la del 40. Vull dir, que sigui coherent, eh? Vale, llavors, aquesta és una mica les proporcions. La platina, el que és el gruix aquest, que sigui de 15, vale? I que la peça, hi hagi una peça addicional quadrada amb els dos forats secs roscats. És a dir, aquí sota, allà on hi ha la fletxa, ja ha d'haver encaixar una peça quadrada, més que quadrada, de secció quadrada, però és cúbica, eh? És paral·lelepípedo, vale? Que ha d'encaixar-se per aquí, ha de tenir el mateix ample d'aquí a aquí. Vale. Doncs aquest ample d'aquí, diu, veure la fletxa, apretada amb dos cargols hexagonals dins 933. Vale? Es munta des de baix. La seva base quadrada correspon a ample llarg de la peça, inclinada a la peça, veure la fletxa, això ja ho sabem, i el seu gruix serà de 30. Cal garantir el màxim del cargol roscat dins del material, respectant que tots els marges de seguretat són de 3 mil·límetres. Nosaltres ara farem la norma que estem acostumats, per no despistar, aquí en comptes de 3 farem servir 0,5 vegades la mètrica del material, vale? I amb volanderes, posa-li una volandera a cada cargol. Vale? I està plantejat. A partir d'aquí tu resols. Què s'ha de resoldre? El que hem fet en el projecte. Primer peces, després el muntatge, i després el cargol calculat. Eh? Primer les dues peces, després les dues peces muntades amb el cargol i després el càlcul del cargol. I és això, dibuixa l'espacejament, és a dir, les parts, la primera valdrà 4, la segona valdrà 2, croquis, eh? Fes els càlculs de la llargada necessària amb els cargols, és a dir, a veure, quin cargol agafo? Aquí li falta dir la mètrica. Vale, doncs la mètrica la triarem nosaltres. En aquell cas, ho vaig apuntar a la pissarra i ara ho direm a viva veu. Ho apuntarem en el paper a mesura que anem resolent. Vale? Ens serveix una mètrica petitona i així cabrà tot. Vale. I després fes la denominació. Escriu la designació dels elements segons la norma dels elements triats. És a dir, a veure, tenim un 933, un cargol hexagonal 933, no? Tenim una volandera, doncs la volandera plana mateix, no? I després tenim... I ja està, només tenim aquests dos components normalitzats. Vale? I ja està, el tall, la visualització, el dibuix, ja està. És un enunciat vàlid. Vale? Teniu això disponible? Vale, doncs ara a partir d'ara intentaré... Perdoneu que aquí tinc problemes amb la... Vosaltres hi veieu aquí, esteu veient la part del mit, vale? I jo m'uneixo aquí i jo em poso aquí per veure aquesta visualització.
Ara tancaré, deixaré de presentar la pantalla perquè veieu la mà, la meva mà la veieu més clara, vale? Llavors, aquí començarem a dibuixar. Anem a plantejar... Perdoneu que tinc un reflex que no em deixa dibuixar, perquè ara entra sol a l'habitació directament i el reflex de la pantalla m'està fent nosa. Va, ara ja hi veig una mica. Va, doncs anem a veure si això és prou. Treballarem amb un cargol, posarem mètric 4, aniria bé? Veieu prou nítid? Sí, es veu prou nítid. Mètric 4. I ara el que farem és el primer exercici en el qual tenim aquí aquesta peça, vale? Aquesta peça la tenim aquí, vale. Com hem de plantejar la representació d'aquesta peça? A veure, la vista principal és, jo crec que tothom estarà d'acord, que no és ni des de dalt, ni des del darrere, ni des del davant. És des d'aquest costat, vale? Vale. I a partir d'aquí no té gaires misteris, perquè la complexitat més elevada és aquesta forma d'aquí, que estic resseguint, no? Per tant, a partir d'aquí desplegarem. I què hem de veure? Pues la veritable magnitud d'aquesta part d'aquí és important poder acotar la distància entre forats d'aquí a aquí i d'allí a allí. Val? Per tant, aquí tindrem dues possibilitats, o vista particular o vista local. I després de tot això, bueno, pues, crec que ja estarà. No crec que sigui massa inconvenient tampoc. Va. A partir d'aquí, anem a veure. Anem a fer un plantejament per distribuir el paper. Jo m'autolimitaré. Vosaltres podreu triar horitzontal o vertical, però és clar, vosaltres veieu, en aquesta webcam que tenim aquí no dona per dibuixar, per veure-ho tot sencer. Veu una mà, però l'altra mà aquí comença. Per tant, jo m'autolimitaré amb unes condicions que vosaltres no patireu. És a dir, jo intento fer-ho tot vertical, encara que vosaltres podreu canviar en el vostre enunciat. Per què? Perquè ho vegeu tot amb un sol cop d'ull, veieu la distribució de les vistes, sense que hagi d'anar movent el paper amunt i avall per veure-ho tot, o a dreta a esquerra si ho posés a paisat. Vale? Llavors, això vol dir que les meves restriccions d'espai són més severes i que jo ara, tot el que faci m'ha de cabre en aquest ample de paper. Vale? Vosaltres, insisteixo, a l'examen no. Vosaltres podreu tenir el DIN A4 i d'apaisat també. El que passa és que, veus, l'apaisat aquí no hi cap. Vinga, doncs. Ara, faig un esbós. Un esbós que és un replantejament de l'espai. Un plantejament d'esto, com lo pongo. ¿Vale? La fase 1 del llibre era defineix la forma, el brainstorming de la forma. Aquesta la tenim superada perquè l'enunciat ja te la donen. Passo directament a la fase 2. La fase 2 és, vale, ja tinc la forma i ara com ho poso jo en aquest paper? Vale. Plantejament de vistes. I llavors aquest plantejament de vistes, jo ara no apretaré gaire i faré una distribució d'espai. Veieu que es veu poc, ara es veu poc premeditadament, i es veu com a borrós, perquè no està definit. De fet, aquí no hi ha una ratlla, hi ha dos o tres. És normal que es vegi així, Llavors, però per què? Perquè vull repartir-ho. I ara el que vull és, mira, jo miro des d'aquí, potser em caldrà planta, no ho sé, però anem a veure si jo faig una vista particular d'aquí cap allà, és a dir, miro aquesta cosa de cap aquí, jo hauré de dibuixar, veus? Per això m'he deixat aquesta part d'aquí. Es veu una mica borrós encara ara, però a mesura que jo hagi decidit això, començareu a veure més nítid perquè li donaré més espai. I aquí li faig una altra vista particular cap aquí, i aquí li veuré també aquesta cosa, aquest tros de peça, vista cap baix. Vale? Llavors, bueno, queda alguna cosa després d'això, i aquí fins i tot tindrem aquest pal d'aquí, el veurem aquí representat, que se surt cap allà. I aquest d'aquí també tindrem virat des d'aquí i veurem
la cosa aquesta, mirat des d'aquí, i ho posarem aquí. Per tant, també tindrem el pal des de dalt. Val, si això veu, jo ja veig que m'hi cap una mica, potser aquí vaig una mica justet i aquí em sobra, però també veig que les proporcions aquí hauria de fer una mica més alt això, perquè la proporció aquí he fallat i hauria de ser més així. Llavors això vindria més cap aquí. Estic corregint, autocorregint-me, en funció de les primeres ratlles que he fet i que veig que es poden millorar. Vale, això ja m'encaixa una mica millor. I ara ja, quan ja veig que m'encaixa i que les cotes també m'hi cabran, doncs llavors ara és quan començo a repassar. Vale? Passo de la fase 2 a la fase 3. Estic, a mesura que ja l'esbós ja el dono per acabat, ja és fase 3. Vale? Llavors aquí ja començo a fer que aquesta línia, que ja he vist que havia d'anar així, la repasso, veieu que ja comença a veure's més definitiva, i aquí ja li dono aquí tot el que em vagi sobrant, ja vaig fent neteja, perquè després el llapis no vull que m'esborri lo important, i aquí tinc una part vertical, i aquí he de dibuixar-li una ratlla punt, per què? Perquè veieu aquí, aquí tinc un 180 graus i aquí tenim un tram vertical, per tant s'ha de distingir. I a partir d'aquí tenim aquest tram vertical, vale? I a partir d'aquí també li donarem un 180 graus, que abans ho he fet així en plan huevo patata, però ara ja comença a ser algo més definitiu. Val? I aquí, concèntric en aquests 180 graus, li fem un cercle, que primer el fem una mica així sense apretar, i quan veig que està més o menys centradet, doncs ara ja puc dibuixar amb una mica més de precisió, remarcant. Vale? Recte, aquí és 90 graus, recte, aquí ja veig aquesta inclinació. Aquesta inclinació tira cap aquí, esborro una mica el que em sobra d'aquí, tiro cap aquí, i ara aquesta experiència d'anar dibuixant, d'anar repassant l'esbós i el croquis, és també algo que espero que hàgiu aconseguit amb tots els dibuixos que arribo a demanar-vos a teoria. No sé si un altre any ho tornaria a fer, perquè realment no estava previst que us demanés tantes coses, però vist el confinament, cregut que feia falta. Perquè, és clar, no us veig. I no veig, no tinc el feedback i necessito saber si em aneu seguint. Vale. A partir d'aquí, veus, aquí li estic fent la part inferior i aquesta part d'aquí és recta, aquí, i aquí li faig arrodonit, recta i arrodonit. Vale. No sé si ho veieu prou nítid? Sí, no? Més o menys. A partir d'aquí faig neteja de totes les línies que no em serveixen ja i que m'han ajudat a trobar l'orientació bona. I a partir d'aquí això veig que va una mica més cap aquí i que tira recte per damunt d'aquesta. És una mica més prima aquesta part que aquesta. Tot el que em va sobrant ho vaig esborrant. Vale? A les classes presencials jo demanava a la gent que es portés el llapis i que anés intentant dibuixar a mesura que jo ho anava fent a la pissarra. Ara podria ser un bon moment també de que dibuixéssiu, eh? Més quan se suposa que esteu sense fer res, només mirant. Vale. Aquí només em faltarà aquest forat. I aquest forat té una simetria, és a dir, els seus línies d'eix podríem marcar-les aquí. I aquí tenim algú semblant a això, a veure, esto. Vale, aquí m'he passat, aquí el dono, aquí el retallo. I a partir d'un primer esbós faig un cercle que potser més o menys podria ser així.
estem treballant només proporcions, no mides, eh? Mides vindran a la fase més avançada, quan tu modelis i contrastis que realment s'ha de canviar la mida. Serien fases 4 i 5. Però la fase 1 no ens importa tant la mida exacta. Fixeu-vos que els enunciats... En cursos anteriors, en cursos de menys responsabilitat, estem parlant d'AFP, de batxillerat, t'han de dir exactament el que has de fer. No? I t'han de dir fins i tot per on has de caminar i per on has de passar. Però un curs d'enginyeria, tu has de tenir prou autonomia, has d'estar prou preparat perquè tinguis un jefe que et digui, tio, resol aquest problema que jo no sé. Llavors tu ets l'expert i tu has de decidir. I una mica el que volem és això. I ara aquí estic resolent, veus aquest quadrat alineant-ho bé, em surt una mica més petit del que havia dibuixat, el qual ja em va bé perquè si no em faltaria espai. Veus? Ara estic mirant des d'aquí, perquè busco, estic fent aquest punt de vista d'aquí, perquè busco veure que aquí hi ha alguna cosa que no veig i vull mesurar-la i vull veure com es planteja independentment d'aquesta vista, no? Llavors, clar, mirat des d'aquí, veig que aquí han d'haver dos forats. Bueno, a veure, jo només en veig un, però evidentment n'ha d'haver un altre, perquè tot això ningú diu que no sigui simètric, i que aquí tenim rodó, aquí tinc quadrat, vale? Dos forats, hem de poder acotar la distància entre ells, doncs què millor que posar-li aquí una vista. I és clar, aquest pal d'aquí també el veus, que és aquest pal d'aquí. I aquest pal d'aquí arriba fins aquí, fins a la punta de baix. Espera't, que aquí, com que he d'esborrar, netejo abans de dibuixar, perquè si no, després hauré de repassar el que estic esborrant quan faci neteja, si espero esborrar al final. Vale? Us recomano que també aneu amb una punta d'aquestes que tinc una certa finura, és a dir, un canto, que tingui un canto per apuntar el que esborres. No todo o nada, sinó que puguis esborrar, per exemple, perfilant una línia, com ara estic fent. Vale? Això amb aquest tipus de goma va bé. I si no, doncs de tant en tant heu d'agafar un cúter. Jo quan no tenia aquestes coses no s'havien inventat fa 30 anys. Agafava una goma gran, i llavors tenia un cúter, una cuchilla, llavors cúters tampoc n'hi havia gaires, eren cars, una cuchilla d'aquelles d'afaitar, i tallava un tros, i anava amb trossos esmolats de goma, i anava netejant amb la punta afilada de la goma. I ara aquí, veu? El que sobresurt per aquí és un canto, doncs m'interessa dibuixar fins a aquest canto vindrà aquí. Ha de correspondre amb aquesta cantonada. Vale? I a partir del canto ja podem trencar, que ja no ens interessa. I gràcies a poder veure-ho d'aquesta manera, com que està alineat, aquí no li faig la lletra, si això quedés fora d'alineació, llavors és la lletra, llavors és quan tu la col·loques a l'orientació recta, ortogonal, i ho poses en un altre lloc. Però com que està alineat ja no cal la lletra, i ara el que volem veure és, a veure, d'on està... ratlla punt, aquest és el centre, el lloc geomètric del centre, dels dos centres dels forats. Vale? He repartit, veieu, aquesta distància entre la meitat, aquesta distància entre la meitat, i que els dos estiguin alineats. De manera que aquí també en coincidirà amb que els forats passaran per aquí, aquí és ratlla punt. Vale? Llavors aquí jo ja li faig dos foradets, més o menys d'aquesta mida. Primer em surt un huevo, veieu aquí una patata, acabo de fer, vale, però ara ho rectifico una mica i per aquí m'he passat, doncs tiro més cap aquí i per allí on m'he quedat curt, doncs estiro més per allà. I així d'aquesta manera, encara que no tingui compàs, surt algo que té una mica de presència. Vale? Vale, doncs ja tenim aquesta cosa i ara el mateix per aquí. Ara miraré des de l'esquena, no? des de la nuca, des del clatell d'aquest colze. Poso la fletxa una mica més encertada aquí. És una peça que requereix dues vistes. En aquest cas estic fent
vistes particulars. Després podríem discutir si cal una, si es pot reproduir també amb vista local, eh? També, també. Però el dibuix seria diferent. En certa manera, petites diferències, però jo crec que admetria en l'examen, de fet en aquest examen vaig admetre qualsevol de les dues vessants, de manera també correcta. Aquesta d'aquí potser me l'he ajuntat massa. Aquí, veus, intento que aquesta separació sigui la mateixa que aquesta. I ara, venir per aquí. I ara em plantejo que totes aquestes ratlles em sobren. Perquè aquest ample ha de ser el mateix que aquest, vale? Llavors aquest ample d'aquí, jo he reproduït alineat aquí. Doncs aquest ample ha de ser com aquest. Llavors, totes les altres línies que fins ara només em donaven una indicació aproximada d'esto com va ser, ara això ja està una mica més afinat. Vale? Bueno, i a partir d'aquí, doncs, a veure, què veiem aquí? Veiem doncs, aquesta barra central, l'hem de veure aquí. Fins a quin punt l'hem de veure? Doncs l'hem de veure que ens fa nosa i tot. Aquesta d'aquí... Hem de veure... Potser entendrem millor si comencem per aquí baix. Veus? Aquesta cosa d'aquí la veiem ahí. Bueno, doncs aquesta cosa d'aquí ja seguro que la estem veient així. Veus? És aquesta cosa d'aquí. Veus? Aquí, mirant des d'aquí, aquí... Quan jo trenco aquesta peça i començo a mirar des d'aquí, la part del davant no em fa nosa, doncs llavors jo ja veig aquest quadrat d'aquí baix. D'acord? Doncs és aquest d'aquí. I a partir d'aquí ja veig la peça aquesta d'aquí, que és aquesta, que em parteix per la meitat d'això, que, al tanto, que si jo tallés així, veuria això. Però no estic tallant. No és un tall, això és una vista. Per tant, què estàs veient? Estàs veient aquest costat d'aquí... que és aquesta part plana. I aquesta part plana tira, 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 enrere, enrere, enrere. Per tant, veieu? Això tira enrere i aquí se m'ha trencat. Jo estic mirant des d'aquí. Aquesta part, aquest rectangle d'aquí, que continuaria fins aquí, veieu que continuaria fins aquí? Que aquí tindríem una cosa que seria això, és... aquest rectangle que estic assenyalant ara. Imagina't que això no hi és, seria tot aquest rectangle. I aquesta part d'aquí, aquesta cara d'aquí, ara no l'estic veient. Bueno, sí, en forma de... està simplificat amb una sola ratlleta aquí, de canto. Aquest rectangle l'estic veient de canto aquí. Veieu? Va. Llavors, aquí també hi ha dos forats que posaré a la meitat de l'alçada d'aquí... És a dir, em posaré aquí ratlla punt, ratlla punt, ratlla punt, i aquí també, ratlla punt, ratlla punt. Potser m'he torçat una mica, amb aquesta d'aquí, perdoneu, però el perfeccionisme és un defecte. I aquí ja li podem fer els cercles... els cercles dels dos forats. Primer una mica grandotes, així gordotes, i ara ja una mica més repartits. Aquesta és la distribució de les vistes. Veieu? Si la part més important d'aquest examen era aquest dibuix. No dic que amb això aprovis, però amb això i les cotes, concretament en aquesta versió, eren 4 i 2 punts. Aquí... 4 i 2 punts aquí. Per tant, aquest el veieu. Això estem treballant els 4 punts. Ara això amb les cotes seran els 4 punts. I com fer-ho? Bé, doncs aquí ja hem de començar a... Espera't, que aquí em sembla que m'he deixat una part que és aquí al mig. Tinc una part dibuixada que és una cosa així.
fins aquí, més o menys. Vale. Aquí faig aquests 180 graus. Aquí, aquí. I aquí, evidentment, posa la seva línia de a on comença l'arrodoniment i a on acaba. Vale? Doncs ara crec que sí que ja podem acotar. Acotarem en vermell. Acotarem en vermell. Ai, perdoneu que... Aquí m'estava sortint de càmera, a l'altra d'allà. Acotarem en vermell i començarem... A veure, cotes. Important, màxim, màxim, màxim. Distàncies entre forats. Però, compte, aquesta distància màxima que et diuen 150 no la podem posar. No, perquè per fabricar aquesta peça ara mateix no és la millor. Acotaràs si vols aquesta, acotaràs si vols aquesta, acotaràs si vols aquesta. La suma d'aquesta més aquella pot donar 150, aproximadament. Tampoc te demano que ho facis exactament, eh? Perdona, a veure si puc millorar una mica. No sé si ho he millorat, ho he... Ara es veu una mica millor. Bueno, llavors, pues anem a fer. Clar, com que he d'acotar-ho tot, primer, anem a veure a les vistes exteriors. Perdó, que tinc aquí un inconvenient. Vale, ja està. Llavors, aquí en les vistes, aquestes... Què és el que només es pot acotar? Ah, perdó, aquí m'he deixat una línia. Aquesta línia d'aquí s'ha de veure aquí. Veieu? Aquesta me l'havia deixat. I aquesta ja hi és. Vale, fins aquí tot bé. Llavors, primer anem a acotar el que només es pot acotar aquí i llavors ja no caldrà que ho tinguis en compte les acotacions d'allà. Per exemple, que... tenim aquí la distància entre aquests forats i aquests diàmetres. Per exemple, jo ara aquí, com que són forats petits, les fletxes les faig per fora. I ara aquí podríem dir, a veure, hem dit que és metre i quatre, per tant, la taula que em dirà el diàmetre d'això serà, anem a veure... La taula que em dirà això com ho faré serà aquesta taula d'aquí en la que... Aquesta d'aquí. Buscarem els forats passants, eh? Aquí ja està a punt de venir. Aquesta. Veieu aquesta taula, la UNE17058, és aquesta. Metri 4, hem de foradar a 4,5. Faig una mica més gran. Agafarem de la fina media basta, agarrem sempre la fina, si no diuen res, a no ser que t'ho ordenin. Tu pots triar, doncs tria la del mig. 4,5. Vale? Per metri 4, 4,5. Va, ja. Vale, doncs aquí farem 2 per diàmetre 4,5. I algú dirà, a veure, sempre ens ha dit que si les fletxes ja et diuen el que és el diàmetre, perquè llavors no posis el prefix de diàmetre. Per què ara el poses? Perquè tenim un multiplicador. Vale? Per distingir, això és el diàmetre i el multiplicador no porta. Eh? El que té és el diàmetre i l'altre que no. Vale. I aquí igual. I aquí igual. Fem les fletxes cap aquí. Podria haver fet un 4 per 4,5? Probablement sí. 2 per 4, per diàmetre 4,5. No em surto de la càmera, tothom m'està veient? Sí. Vale. Què més? Distància entre forats, la traurem cap aquí. Distància entre forats, a veure, si això és 150, això podríem dir que és 100. Ara estic trobant proporcions, que després es poden canviar. Això és 100. Això pot ser 50, si això és 50,
Això pot ser 40, 40, 40. Vale. Doncs per tant, aquí podríem dir 25. Això és 40, 25. I aquí també podríem dir que és el mateix. 25. 25. I aquest, 20, i aquest ample d'aquí, quan és? Pues hem dit que era 40, doncs el posem. I si això és recte, ja només posaré aquest 40 una vegada. No el posaré aquí i aquí. El 25 sí, perquè això ha de ser-hi. Però el 40 només el poso un perquè aquest ample és el mateix que aquest. Vale? I no hem de repetir comptes. Per cert, estic veient que aquí també m'he deixat la ratlla punt aquesta, la ratlla punt aquesta, que és dels forats que veiem travessers. I aquí la ratlla punt, però bueno, aquí ja no es veu perquè tenim la ratlla aquesta. Vale. Aquesta d'aquí, també podríem dir, si això és quadrat, doncs això també és 40, aquesta alçada d'aquí, podríem dir que això és 40 i això, aquesta d'aquí, i això podria ser, amb qui, ah, era, a l'anunciat diu que era 15, eh? Ah, mira, proporcionat, més o menys, sí, més o menys ja és això. Potser més 10 que 15, però bueno, posa-li 15 perquè t'ho diu l'anunciat. Vale? Els gruixos de les platines, aquest gruix, sobretot aquest que és per on anirà enganxada la peça de sota. Vale. I aquest d'aquí també. Com que no és una peça fruit d'haver doblegat això, no podem suposar que això és igual que això. Ho hem de cotar. Vale. Per tant, ara aquí el que farem és treure la cota d'aquí cap aquí. 15. Perquè es veu igual, no? Ah, per cert, aquí també m'he deixat la ratlla punt aquesta. Vinga. Val, aquest 15, aquest 40, aquest 15 d'aquí, aquell d'allà. Aquest li podem... Si això és igual que això, doncs aquí també li podem dir, mira, això és 15. Si em surto de del camp de visió de les cames, m'aviseu, que jo estic aquí concentrat i a vegades ni me n'entero. 15. I la distància dels forats, aquí ja veiem que està a la meitat, però com que aquesta peça, a veure, si no digués res, i aquí fes una línia, ratlla punt, i aquí no hi hagués això, podria dir, ah, no cal, perquè queda a la meitat, però com que no és una peça, aquesta part no és simètrica, li he de dir la distància, com a mínim, des d'un lloc fins a l'altre. I aquí també, d'acord que ho he posat a la meitat, aquí hi ha una simetria, i això és invariable, per tant, cosa important que hauré de fer, ara que estic acotant i que ho crec necessari, ratlla punt, al llarg de tota la peça perquè sigui simètrica de dreta a esquerra. Tota és simètrica de dreta a esquerra, de dreta a esquerra. Per tant, aquí ratlla punt, simètrica de dreta a esquerra, i així veieu, aquestes cotes que també són simètriques, ja no he de comptar, no he de cotar d'aquí a aquí, quan hi ha d'aquí a aquí ni d'aquí a aquí. És 25, però repartit entre dos, 12 i mig des del mig fins aquí. Vale? Aquestes cotes són especialment importants perquè per la peça que ve després que ha d'encaixar aquí. Vale. I llavors, aquest d'aquí, veieu, aquest d'aquí, aquesta amplada d'aquí, la podríem fer... com que això torna a estar així, jo podria acotar primer interior d'aquí fins aquí, o d'aquí fins aquí, què li serà més útil? Crec que el que hagi de fer el forat d'aquest, crec que li serà més útil mesurar des d'aquí. El primer la cota d'aquí fins aquí, i això podria ser, si això és 40, això podria ser, no, no, aquest 40 d'aquí, això pot ser 40, però això potser hauria de ser una mica més ample, perquè 15, veus? Una tercera cara, aquí em quedaria 25 i quedaria una mica desproporcionat. Llavors, si això és 15, això podríem dir que és amb aquesta mida d'aquí. Veus, veiem el que anava dient? És un raonament constant i que cada peça té el seu propi raonament. Per tant,
Ara continuo, jo podria dir que això és 50, podríem dir, aquí és 55, que es veu més alt això que més que l'ample d'aquí, doncs aquí, si jo era 55, això és 50, 15, llavors aquí li queden 35, 35, i la meitat de 35, que serien 17 i mig, posa-li 15 per evitar decimals. També sembla que estigui una mica més a l'esquerra. 15, oh. Aquí és 15, i és, sembla una mica més petit. Vinga, va, posa-li 17. Vale. Veieu, aquesta és la discussió que faig. De manera que sempre has d'assegurar màxims distàncies entre forats. Màxims distàncies entre forats i la coherència entre totes. Aquí no està definit, no està definit aquesta llargada. Les llargades aquestes no sempre són... Ah, perdó, abans de posar-me a definir aquesta distància, vull definir la distància entre aquests dos forats, d'aquest a aquest, sigui per aquest centre o sigui per aquest d'aquí. Considero que potser hauria d'acotar d'aquí a aquí, distàncies entre forats. Vale? Pues això està desplaçat una mica i això em podria dir que és 8, per dir-ho. Vale? I aquest diàmetre d'aquí, aquest diàmetre d'aquí, intento no creuar res. Si això és 4 i mig, això és 15, radi 15, 30, podríem dir que és 30 això. Vinga. Aprox. Vale? Com que estem... Jo, a veure, a la vida real això t'ho dona l'enunciat, o t'ho dona la... Per exemple, si per aquí ha de passar una peça, doncs el diàmetre de la peça que ha de passar. I tu la tens a la mà, ho mesures i ho poses, eh? Jo ara aquí estic inventant un munt de coses. Igual que vosaltres fareu, eh? Igual que vosaltres fareu. Vale, repasso que no em deixi res per aquí. Aquest radi d'aquí... Mireu, si faig aquesta ratlla d'aquí, ratlla punt, vol dir que això és 90 graus. Per tant, quin radi serà? Radi 15. Vol dir que ja no cal que li posi cota. O si li poso, perquè la posaré una mica més ajustada al seu lloc. Veus? 180 graus. Si li coto, només faré una fletxa, i aquesta ja l'hem comentat alguna vegada. Una fletxa en la qual tu li poses una R sense valor, sense número. Doncs aquí tinc el seu centre. R. Aquesta R què vol dir? Pues què és? Quan és R? Pues 15, és que lo pone aquí. Simplement està dient, que això està bé, que és lo que toca que sigui. Si aquí tinguessis, en comptes d'aquesta amplada, tingués el doble de l'amplada perquè és 180 graus, la R et voldria dir que és la meitat del doble. Vol dir que el radi ve d'aquí, i què veus? Gràcies a aquesta línia que marca el seu radi, ja veus que això és 90 graus. Val? I a partir d'aquí, tu aquí has de fer la inclinació d'aquí a aquí. Vamos a ver, quan deu ser això, 30 graus, pues venga, 30 graus. I d'aquí a aquí, jo ara faré la total, però no la faré encara perquè tinc aquestes d'aquí al mig. I no vull que, si la faig ara, aquestes em creuaran per damunt d'aquí. I no ho vull. Per tant, primer, ubica aquest forat d'aquí a aquí, quant ho haig d'aquí a aquí? Pues ubica el canto respecte al límit, vale? I si això era 40, això era 40, és més petit, això podria ser 30, això també pot ser 30. I això també pot ser 30. I aquí l'allargo més perquè ara hauré d'acotar fins aquí, per exemple, a on també rotarà 30 graus cap a baix, no? Vale. I aquí, directament, la mida d'aquí. Si nosaltres hem dit que això ha de fer com a màxim 150, i aquí ja li diem que això és 50, més o menys, aproximadament, això fent 100, ensenyim a l'enunciat. L'enunciat et diu 150, però la cota aquesta no la farem. Per què? Perquè no serveix per res, absolutament res, el Manolo que ha de fabricar la peça en el seu taller, eh?
Vale. Tenim aquesta cosa, tenim... Ara anem a acotar el que ens falta aquí. I el que ens falta és poder mesurar d'aquí a aquí. I aquí podríem dir que això és 18, per dir alguna cosa. O sigui, radi 9. Aquí li direm, mira, aquí una R, simplement, només per dir, aquest és el... Està per la meitat. D'aquí a aquí li dic la distància d'aquí a aquí. I això, si això és 100, això podria ser 60, tranquil·lament. I què més? Això anirà paral·lel a això, aquí 100. A veure, si aquí ja tinc l'alçada 40, aquí marco 30 i comença cap aquí. I aquí em faltaria, potser, la dist... El diàmetre de... Ah, del forat petit, vale? Sí, és veritat. Compte, que aquí també necessito... Aquí necessito aquest ample total. I aquí em creuaria, eh? No em vull creuar. Per tant, com que no em vull creuar aquí, ara faré una cosa, una excepció. És a dir, intentar sempre treure les cotes cap a fora, però si no hi ha més remei, doncs les haurem de fer. Perquè si la trec cap a fora, en creuarem aquesta, doncs aquesta la treurem cap aquí i això podria ser 15. I això serà... Aquí li trauré una R. Vale? O sigui, radi 7 mig, però ja no el poso. I el diàmetre, com deia, aquí, doncs aquí el diàmetre podríem fer tot per metre i quatre, és a dir, diàmetre 4 i mig, sense el prefix de diàmetre. I, a veure, aquesta línia m'assegura que això estarà centrat, encara que el dibuix m'hagi sortit una mica més avall que a dalt, però això està centrat, per tant, aquí no va cota, ample, gruix, tot això, aquí també. Aquí... Ah, em falta aquesta cota d'aquí, que aquesta fletxa m'està fent nosa ara. L'esborraré, la tornaré a dibuixar una mica més enrere, perquè total... Aquesta 15 hauria d'anar una mica més alineada amb aquesta, però clar, fent boli no puc rectificar. És el que té el dibuix a llapis, que pot rectificar allí. I jo ho he infringit. Aquesta ratlla ara la voldria esborrar aquí, perquè és massa llarga. I això és quan tu li dius més o menys 50, vale. O potser fins i tot et podries apurar una mica més perquè el 50, si això és 150, si li poso 50, 55, això 50, posa-li 55. I així, quan torni... O sigui, el fet de doblegar-se fa que potser això serà 150. Vale? Això és veritable magnitud i la projecció d'aquí, per tant, 150, més o menys. Vale? Aquí la distància i a partir d'aquí, creuat amb aquesta, allà on se talli, que no m'importa el que quedi. No m'importa quan és el que quedi. Crec que no m'he deixat cap cota. Ho veieu? Veus, Guillem? És això. Quantes s'han de fer? Doncs les que convingui. Cada peça és diferent. És una discussió que a cada moment es replanteja. Aquí la fletxa, per entendre que això ve aquí. Val? Un plantejament alternatiu d'aquesta peça mateix. Un plantejament alternatiu seria, i ara només esbosso. No, ho farem un esborrany. A veure si tinc fulls d'esborrany per aquí. Ho farem un esborrany aquí. Un plantejament, per poder-ho fer a boli i malament. Un plantejament alternatiu podria ser així. Aquí tinc el minyon aquest. Si no les que has de posar, quan, què, no sé què, ha dit. No em referia a aquestes cotes, sinó les que has de posar quan dibuixes el cargol. Ah, el cargol, les cotes de... les que a tu et convingui. Cada cas és diferent. També és el mateix, eh? Cada cas és diferent. Ara farem la resolució del cargol. I t'acabaré de contestar allí. Vale, doncs aquí també podries fer connexió, línia de connexió, i aquí aquest quadrat. I ara aquí, fixeu-vos, no té ratlla. Així com aquí té aquest nas, aquí no té nas. Per què? Perquè estem mirant des del darrere. És aquesta cara d'aquí. Queda aquí.
I aquesta d'aquí, el mateix. Tindrem els dos forats. Això està connectat d'aquí a aquí. La fotocòpia... Sí, ho penjaré tot. Vale? Per tant, això seria correcte, això? Sí. L'únic que és de, les diferències, no hi ha fletxes. Les diferències, està connectat aquesta vista amb aquesta, amb una línia d'eix, cosa que aquí no, aquí està, és un espai en blanc. I el dibuix surt invertit. Aquí està, veiem la part del darrere i aquí veiem la part del davant. Per això es veu la ratlla del davant i aquí no es veu. La part del darrere no té ratlla. Amb això no podeu fallar. Perquè és el sistema europeu. Llavors, per què ho podem fer? Perquè tant si ho mires del dret com si ho veus del revés, els forats estan al mateix lloc. Perquè és simètric, perquè està tot ben col·locadet, de dret a esquerra sempre és el mateix. Seria bona aquesta solució? Sí, totalment. Amb les cotes i tot. L'únic inconvenient és que llavors he de fer una vista més. Per què? Perquè, veu, aquí no tinc el gruix d'aquesta peça. En canvi, aquí sí que el tinc. Aquest 15 d'aquí m'estalvia una vista. I ara dic, ostres, vol dir que he de fer la planta? Me temo que sí. O l'alçat, és igual. L'alçat, la vista inferior des de sota, vull dir. Tu ara mires des d'aquí, només el tros aquest d'aquí. I ara, per què? Per posar aquesta cota de 15, que si no, no l'haguessis pogut posar. Tot el que més podria ser vàlid. Per tant, conclusió, es pot fer de les dues maneres, en aquest cas es pot fer de les dues maneres, no sempre, eh? Però en aquest cas sí, però vigilant, que té conseqüències, no és tan fàcil. Aquí si té ratlles o no té ratlles, on són? Vale? Vale. Anem a fer el següent dibuix. El següent dibuix és la peça que encaixa aquí sota. La que encaixa aquí sota, per aquí sota. És facilon. És a dir, a veure, el que és el dibuix, després els càlculs ja seran uns altres. El que és el dibuix pròpiament és un paral·lelepípedo, i el faig més gran del compte perquè si no, així de petitet, no em veureu gaire a la càmera. Ostres, l'he desproporcionat perquè m'ha dit 30 i això és 40, això és 40, això no pot ser. Per tant, he de fer així. Això serà 30. I ara, aquest és el tall. I és clar, el tall des de dalt vol dir que... I ara només veuré un dels dos. O sigui, això serà el cub d'aquí. Em falta una vista aquí. Que és on es veuen els dos forats. Això és aquí 50 per 40. Vale? 50 per 40. 40 per 50. Vale. Pues aquí ha d'haver... Ho farem més curtet així. Vale. I ara aquí, i ara em permeto el luxe ja d'anar marcant més. Aquest és el 30. I aquest és el... No, no faré cotes encara, eh? Perdoneu, ha sigut un moment de debilitat. Aquí, ratlla punt, ratlla punt. I ara aquí, les dues ratlla punts... d'aquests d'aquí. Ara estic reproduint aquest mateix dibuix gairebé. He de posar les mateixes cotes perquè ha de casar el mateix, per tant és imprescindible que tingui les mateixes cotes. I aquí tenim dos forats. I ha d'encaixar amb aquests dos. Vale? I si us hi fixeu, bueno, m'ha quedat una mica més mogut, però bueno, ja... Sí? I aquí tallarem per veure un dels dos, quin, el que vulguis, no sé, doncs aquest mateix... Li farem un tall gruixut, línia gruixut aquí als extrems. Perdó, que m'ha sortit de camp. Aquí, línia gruixut de cap aquí, línia gruixut de cap aquí. I ara, aquí. I aquest d'aquí és un forat que diu rosca el màxim possible. A veure, assegurem-nos. Rosca el màxim possible aquí. Diu aquí... Era això, apretada amb dos cargols. Cal garantir
Cal garantir el màxim de cargol roscat dins del material. Rosca el màxim possible. Molt bé. No vol dir que aquí tenim els 30 aquests i la punta no ha de tocar aquí. Per tant, la punta li dones un espai d'aire. Un marge de seguretat, aquí. El segon, el triangle del taladro. Un altre marge de seguretat. També, aquí. El que més és forat. Val. I quan passis el mascle roscant, voldràs roscar-ho tot, perquè diu el màxim possible, però el mascle roscant no arribarà fins baix. Fins quan? Fins el que et diu la DIN 76. I això serà la teva rosca. Una línia fina. Asseguro que tothom veu gruixut això, repassant el gruix, i aquesta és fina. Vale? I això és un tall. Com tot tall ha de tenir... Així, així, així i així. Vale? I ara sí que ja puc acotar. Puc acotar, poso un vermell, de manera que primer distàncies, a veure, aquí dins he de posar longitud roscada. Comencem per dins i acabem per fora. Perquè aquesta no me la puc treure d'aquí. Per cert, aquí podré esborrar una mica perquè es vegi el número. I això és la longitud roscada. LR. Longitud roscada. Vale. I aquesta és la longitud foradat, del forat. Longitud del forat. Vale. I aquesta és la longitud total. La profunditat total, que és 30. Això ens ho diu l'enunciat. Llavors, aquí... Perdoneu, la línia d'eix aquesta me l'havia deixat. I ara aquí... Compte! Aquí, aquests dos forats aquí, que els he fet així a ojímetre, a huevo, l'he de repassar una mica perquè s'ha de veure clarament la línia gruixuda del perímetre i després la línia de la rosca, que és fina. Veieu? Aquest és el símbol de la rosca. Això és necessari per aprovar aquesta part del dibuix. Que hi hagi la rosca visible, que et sàpiga representar les rosques. És un dels requisits de les rúbriques. Vale. Dos forats roscats. Vale? I llavors, aquí el que farem és, en comptes de posar aquí mètric 4, el que farem és aquí una acotació de... La fletxa va per la línia fina. Dos per mètric 4. Vale? I llavors ja he posat la mètrica d'això, per tant no la repetiré. I de dreta a esquerra, no. I de dalt a baix, sí. Però d'aquí a aquí, no. Sinó d'aquí a aquí. Per què? Perquè és la que et marca la distància entre forats. 25, 25. I d'aquí, clar, la total, que m'he aguantat fins ara, a posar-la, que ja l'hagués posat en primera instància, però clar, com que hi ha les petites que van davant, si no les trepitjaria. I això hem quedat que era, quan hem quedat que era? Aquest 40 d'aquí. 40. I aquest d'aquí, i aquest d'aquí era 50. Potser podria haver dibuixat una mica millor les proporcions, perquè aquest 40 i aquest 40... Gairebé són 50, són iguals i una té 10 més. Val, però és un croquis. Els croquis són els croquis. Les coses són així. Vale? Crec que no em deixo res més. I això són els altres dos punts. I en portem 6 de l'examen. Vale? Ah, i el cargol. Em sembla que podria... Potser m'hi cabrà aquí. No sé si... Podem... Potser ens interessa dibuixar-lo aquí perquè es vegi, s'entengui millor. Bueno, llavors diu, aquí tindrem un cargol que el dibuixarem aquí dalt. Plantejo aquesta cosa d'aquí. El poso recte, encara que aquí quedi torçat, aquí, i aquí el poso recte, aquí, eh? I intentaré fer el càlcul aquí. Vale? De manera que el cargol, el primer que faig és dibuixar el cargol. Per què? Perquè és el que no es tallarà
No es pot tallar. Els cargols tallats longitudinalment, elements de roscar, elements de fixació longitudinalment, no es poden tallar. Això ja ho sabem, com vam estudiar els talls. Ara encara no li he fet la rosca, eh? Ah, per cert, que volíem volandera. Vale, doncs aquí li posarem una volandera. Tirarem el cap una mica més amunt. Volandera la que vulguis. Si vols servir la DIN 127 o la 125. La DIN 127 és més curteta. Sempre he fet 125. Doncs vinga, va, avui 127. La 127 és la Grover, que és aquella que té el cap... és la mateixa mida que el diàmetre, bàsicament, que el cap. L'únic que està partida. Té un dibuixet. Està partida. Per què? Perquè és una molla, realment, i quan està apretada és quan s'ajunta i encaixa una amb l'altra. Per què fa molla? Perquè a vegades interessa que aquesta punta d'aquí es clavi contra el cargol i contra la superfície. I és una manera d'evitar que s'afluixi el cargol. És un 933, per tant, cap hexagonal. De fet, no hi ha tanta diferència. Estic acostumat, perdoneu, que potser hauria de dibuixar més similar. El cap hexagonal... Com que dibuixaré l'hexàgon amb tres cares, que és la part més llarga, pràcticament té la mateixa amplada. Si jo hagués dibuixat més estret, llavors li posaria les dues cares. Sabeu que l'hexàgon té una circunferència inscrita i una altra circunscrita. Doncs aquesta és la circunscrita. I si hagués dibuixat només dues cares, és un hexàgon amb dues cares, des del punt de vista des d'aquí, llavors seria el diàmetre inscrit, que és més petit, i per això... He preferit dibuixar aquest perquè sempre l'hem fet així i la gent no es despisti. Aquesta és la rosca. Veieu la rosca? 933 va roscat fins dalt, fins al coll. Tota la pija, sencera. I aquí tenim, mira, tenim aquí, aquest és el gruix, aquest gruix d'aquí, és aquest d'aquí, que passa, no roscat, sinó passant, veus? Aquesta doble línia gruixuda. Vol dir que això és aire. Això és aire. Per què? Perquè has fet un forat de, quan has dit? 4,5, quan el cargol és de 4, veus? Aquest 0,25, 0,25. Tallat així. I ara aquí tenim aquest tros, i això comença aquí. Ara em falta, hem ocupat tot aquest tros aquí. Tot aquest tros l'ha agafat el teu cargol. Doncs ara he de dibuixar. Ara he dibuixat el que em falta. Aquest tros aquí l'he de dibuixar, aquí. Això és el cargol, doncs ara he dibuixat el que em falta. Copiar-ho, fent coincidir que aquí les gruixudes són les fines i les fines són les gruixudes. De manera que aquí acaba la rosca. I per què no acaba aquí? Perquè li hem donat un marge de seguretat. Per sempre rosquem una mica més del compte. Gentileza. Tenir marges de seguretat. Aquest és la distància del DIN 76. És allò que hem dit, no hem pogut roscar fins baix, perquè el mascle roscant no arriba a roscar fins baix. I després, la punta, i aquí just una mica, un altre marge de seguretat, i és el final del material. I ara això va roscat així. Perdoneu que la rosca ha d'acabar la línia gruixuda. És línia fina aquí, línia fina aquí. I la gruixuda és aquesta. I ara això ratllat en sentit oposat. De manera que aquí trepitja... No sé si es veu prou clar. Aquesta línia d'aquí acaba... a la línia gruixuda. I aquest és el dibuix de l'última pregunta. Els càlculs, són els dos punts, i els càlculs és un puntet. Ja amb això ja tenim 9 punts de l'examen. Fixeu-vos que els últims punts han sigut els més ràpids de fer, han sigut els últims, vull dir, aquests... 4 últims punts, abans teníem 6, aquests 4 últims han sigut
tres últims han sigut plis-plas. I a partir d'aquí, càlcul, longitud màxima roscada. Vale? Aquesta és la condició que ens marca. Per tant, la longitud de la tija, quan serà? A veure. Ara aquí, responent a les cotes del Guillem, del conjunt d'aquí. Aquí sí que ens podem posar les cotes que tu vulguis de conjunt. De conjunt. Quants són cotes de conjunt? Per exemple, això no és cota de conjunt, això és cota de la peça. Jo, per veure quina profunditat té la rosca d'aquí, no ho agoto aquí, ho agoto aquí. I encara no sé quan valen. He de trobar LR i LF aquí. Aquí ho he de trobar. Vale? El diàmetre d'aquí tampoc l'agotaré aquí. Per què? Perquè el tinc aquí. El tinc aquí. Les de conjunt, llavors sí, mira, les de conjunt. Aquí podria dir, això és 30 i això és 15, per tant, aquí també tindré una distància. Anem a veure, la longitud de la tija, la podríem dir, mira, és aquesta, una de les cotes de conjunt. Però ara ja depenent de les teves necessitats de càlcul, doncs perquè aquesta l'he de calcular, doncs va bé que sàpiga el que vull de calcular, no? El que vull trobar. Llavors també em va bé saber que, i ara traço aquestes línies d'aquí, per orientar, sobretot són les preguntes típiques, eh? Punto gordo, perquè no hi ha prou espai, eh? Aquí per treure-ho. Llavors, va bé saber que aquí tenim, primer, marge de seguretat 1. 2. Sí, 2. Aquesta d'aquí és el DIN 76. 3, que és aquesta d'aquí. Marge de seguretat 2. Són iguals tots. Aquí, marge de seguretat 3. Vale? Aquí es veu una mica borrós, però com a mínim crec que ho esteu veient mitjanament. Aquestes són les cotes que poden ser útils per vosaltres. Vale? Llavors ja podem dir, anem a veure, podríem calcular directament ja la distància, fer el càlcul al revés. Per què? Perquè quan et diuen màxima longitud roscada, tu comences aquí dels 30 de profunditat i vas restant. I vas restant. Ara, també us dic que la longitud de la tija l'hem d'adequar a les longituds normalitzades del cargol, que també la podríem trobar. Llavors, què tenim aquí? Doncs mira, calcularem primer la longitud del forat, que és tan fàcil com dir, mira, estos 30 menys un marge de seguretat. És a dir, gruix de la peça 2, peça 2, 1. Peça 1. Aquesta és la peça 1. 1. Aquesta és la peça 2. Vale? Doncs, gruix de la peça 2 menys el marge de seguretat 3, que és 30. Marge de seguretat serà igual a la mètrica per 0,5. És a dir, 4 per 0,5 és 2. Vale? Vinga. Doncs llavors, 30 menys 2. Vinga, 28. LF, veus? Sempre que posis una cota amb lletres, al costat o proper has de trobar la denominació d'aquestes lletres. És tot com és, vale? Sovint, quan hi ha moltes lletres, moltes variables, es fa una taula. Llavors, en quadraditos i LF, LR, no sé què, no sé quantos, A, J, P, vale? Vale. LF, LR, doncs tirem enrere. És la LF, és aquesta distància d'aquí. Perdó. L del forat. Ostres, heu detectat algun error? M'he equivocat. No heu detectat ningú error? M'he equivocat. Què vol dir? Que és que hi ha dos marges de seguretat, el 2 i el 3. Un és a l'espai que no he taladrat. És per dir-li, Manolo, taladra fins a 28 una cosa de 30. I tu ja estàs tremolant perquè com a mínim tens dos marges, dos mil·límetres de seguretat. Bueno, 28 a 30, espero que no es passi de 2. I aquest és el marge de confiança que tu tens que el tio no es passi. Però és que no, li havia dit que els taladros no es mesuren per la punta, es mesuren per la part cilíndrica.
Llavors, aquí no, eren dos vegades el marge de seguretat. És a dir, perdoneu aquí la xapussa, però hauria de ser marge de seguretat 3 més marge de seguretat 2. Són dos marges de seguretat, o dues vegades el marge de seguretat, digue-li com vulguis. És a dir, això és 4. És a dir, això és 6. Disculpeu que aquí he patinat jo, però bueno. Doncs lo bo que t'he anat explicant és que te n'adones de més errors. Llavors, longitud roscada, veieu, és de la longitud forat menys el DIN 76. Menys el DIN 76. Val, és 26, menys, i ara anem a veure aquí el DIN 76. On estamos? Aquí. Aquí tenim això, i aquí anem a buscar aquest d'aquí. Ah, aquest no. El DIN 76 el tenim en aquest altre PDF. D'on està? Aquest d'aquí. Ah, aquí està. Veieu? Recordeu aquesta taula del DIN 76? Vale, doncs és aquesta E sub 1. És aquesta E sub 1 d'aquí. Vale? La DIN 76 va per el diàmetre de la rosca, veieu? Mètric 4, aquest 4 d'aquí. Aquest 4 d'aquí. Diu, la E sub 1 normal és 3,8. Vale? Normal, corta, larga, la normal. Vale, 3,8. I llavors aquí ja és 21, 21. Li trec 3, són 20, 22,2. Longitud roscada. Vale, doncs jo ara tinc aquí una longitud útil de 22,2. Quin cargol anirà bé? Doncs longitud de la tija. Longitud de la tija, ja puc anar a la botiga amb aquest resultat. Serà el gruix de la volandera. Aquí tenim el gruix de la volandera. El gruix de... més el gruix de la U. Gruix U. Més el que puc arribar a ocupar. Però compte, aquesta és la longitud roscada. I jo li diré, no me ocupes todo, hombre. Déjame un espacio aquí. Vale, pues, menys aquest marge de seguretat que jo m'he deixat aquí. El que hi puc arribar a roscar, menys un marge de seguretat. Vale. Enteneu el concepte de les sumes i restes, eh? Vull dir, estem guanyant distància, i ara puc arribar fins aquí? No, no, retrocede un poco. Per això he restat una mica. I això quan és? Doncs el gruix de la volandera. El gruix de la volandera, d'on estamos aquí. Aquesta no, aquesta d'aquí és aquesta d'aquí. I el gruix de la volandera és pam, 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 cap aquí, cap aquí, cap aquí. Femelles, volandera, 125, la Grover, la 127. Vale? Dins 127, la veieu aquí? Vale. La mètric 4, la S és la volandera, veieu? La S és el gruix de la volandera quan està apretada. Vale. Llavors, la S de mètric 4 és 0,9 mil·límetres. Per tant, 0,9 més el gruix d'aquí, de 15. Exacte. Ostres, gràcies. Estaves més atent que jo ara. Aquí li he de sumar, perdoneu, una altra despista, eh? La longitud d'aquí. Ara m'estava dient aquí, que ja es feia en blanc, era que estava buscant d'on està la longitud que tu m'has dit. Vale. La total... No, la longitud roscada, aquesta, longitud roscada, menys, però retrocede un poco. Vale. Aquest 22,2 menys el marge de seguretat. Marge de seguretat que és 2. Vale? I això aquí, veiem, ara vaig a treure la calculadora. Avui estic espès, que m'equivoco amb tot, no voldria equivocar-me amb una tonteria. Més
els 15 més els 22,2 menys 2. 36,1. I ara el dilema. 36,1. Ves a la botiga, xaval, vete a la tienda i compra'm tornillos 36,1. I és clar, el senyor d'aquell es posa a riure, a veure, xaval, t'han dit esto, pues, o tenim, què tenim aquí? Ja està clar, no? Tothom està esperant que digui, quan, quins cargols tinc aquí? Pues evidentment tindré 35. 933, veieu aquí 933? Vale. Pues aquí baix de tot tinc 30, 35 o 40. Però 36,1 va ser que no. Vale? Per tant, a quan arrodoneixo, se abren los micrófonos. Decidiu a 35. Ah, efectivament. Veieu? Aquest és l'únic cas en què arrodonim cap enrere. A 35. I llavors, no ens mengem ni el nostre marge de seguretat, ni ens mengem les distàncies, tot. Queda una mica menys roscat, però bueno, si ho fas amb una mica de vista, pots tenir encara... Ara es tractaria de veure, a veure, amb aquest 35 de cargol, a mi em queda ara el càlcul de l'enginyer, no? Quan estigués a l'assignatura de disseny mecànic. Aquests 35 de la tija, aquests 35 de la tija, donen perquè aquest cargol aguanti tota la força que ha d'aguantar? Home, doncs llavors jo diria que sí, però anem a assegurar-nos. Resta-li 15. Vale, em queden 20. Resta-li 15, perquè és aquest. Resta-li 0,9. Vale, queden 19, no sé quant, 1. Vale, 19,1. És més gran 19,1 que la mètrica per 1,5? Pues sí, perquè la mètrica és 4, i per 1,5 pues és 6. Està 19, imagina't. Vale? Per tant, complir amb totes les garanties. Aquest mateix exercici també ens funcionaria per mètric 5, probablement. Per mètric 6 ja no crec que hi capigués. I bé, mireu, ens ha capigut tot amb un sol full. Vale? Dubtes, vinga. Ha quedat alguna cosa, algun raonament d'aquests... La segona peça a la que unim... Ostres, m'acabo de donar compte d'un error. M'acabo de donar compte d'un error. L'estic mirant des de dalt. Clar, lo miro des de baix, no es veuria. Seria un quadrat sense pena ni glòria. El quadrat aquest d'aquí... És la nova peça, sí. La que hem dissenyat nosaltres. Clar, s'ha de dibuixar en coherència amb l'altra peça. I aquí és l'error que ara, dius, al moment de repassar, és quan, ostres, me falta un detall. Ara, anava intencionada aquesta pregunta? T'ha fet caure que li falta una cota amb aquesta peça? Així, també inclinada. No. No, no. Tot i que no estaria malament, home, sí que estaria malament, però vull dir, s'entendria, però no, peces independents. Què passa? Que tu, quan portis a mecanitzar aquest conjunt, portaràs aquesta peça 1 amb un mecànic. I això no té per què anar, aquesta peça de 2, això no té per què anar al mateix mecànic. Si tu volguessis fer referència al missatge de que és que esto vendrá con esto i veus perquè t'ho dibuixo així perquè ho acabis d'entendre que ha d'anar així, vale. Probablement el fet de dibuixar-ho tal com dius m'hagués fet adonar de la cota que em falta aquí. Aquí em falta una cota. I continuo amb la pregunta oberta. Què li falta aquí? Hi ha una petita contradicció amb el que he dit abans. Una petita contradicció. I continuo parlant si ningú m'atura per no allargar-ho massa. Recordeu que aquí hem dit simètric, simètric, simètric? No, doncs no és simètric. Per què? Perquè aquí tampoc ho és.
Això ha d'encaixar aquí. Llavors, em falta aquesta cota d'aquí. Em falta aquesta cota d'aquí. Ubicar els dos forats a on han d'anar respecte aquí. D'aquí a aquí, quan hi ha? No és la meitat d'aquí a aquí, veieu? No és la meitat, no, no està a la meitat, està desplaçat cap allà. Quan? 17 respecte al canto. Aquí també hauria d'haver 17 respecte al canto. És la cota que em falta. Vol dir que això ho posaré allí i ara aquesta d'aquí no és la meitat, sinó que està a 17. I ara sí que està tot.